El doctor Sabater, Soler Sabater és catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona. És especialista en la Guerra Civil i en la repressió franquista durant la postguerra i autor, entre moltes altres obres, de Revolució i Esperança, Els últims testimonis de la Guerra Civil, de El franquisme contra Esquerra, Els alcaldes i diputats afusellats d'Esquerra Republicana de Catalunya, i amb Eduard Puigventós, de Tornarem a vèncer, grans discursos de grans catalans. I avui ens parlarà de corrents de pensament catalanista durant el franquisme. Té la paraula el doctor Soler Sabater. Com que m'han dit si podia arribar una mica abans, he vingut corrents, per això m'he tret l'americana, però en fi, perquè amb aquesta mena d'això, amb tranquil·litat i tot això, dins dels llibres, això és el que et diuen les editorials, no, acabem de publicar un altre llibre, que en fi, que per això ho dic, que es diu Els catalans a les guerres del món. O sigui, ara mateix està publicat, és un llibre molt interessant i molt sorprenent de guerres que hem estat al llarg de la història, sempre internacionals, eh? És a dir, quan Catalunya, des de la primera expedició a Còrdoba fins a la guerra de Croàcia, la presència de catalans com a tals, l'última guerra de Croàcia com a tals, no? I per això dic d'això de llibres. Bé, abans que res, dir que, en referència al pensament catalanista durant el franquisme, ens hem de situar al 1939. El 1939, amb el que encara hi ha episodis i temes d'aquest apartat que no han estat absolutament estudiats, no? És a dir, encara hi ha més tema per estudiar. És possible que més a nivell espanyol que català, però també que català. Pensem que de l'època de la col·laboració amb els nazis, hi ha persones que opinem que molts pocs testimonis tenim en l'època de plom de la història d'Espanya i de la història de Catalunya, que és aquests espais de col·laboració i les persones que ho van fer, tot això, tothom ha esborrat testimonis, etc. No? Però s'ha de dir que ens hem de situar el 1939, hem de tenir en compte que el catalanisme ha estat vençut no solament en l'aspecte militar, que ho ha estat, lògicament, sinó també interiorment. El catalanisme viu una fractura interna, viu una fosa entre catalans d'una guerra que ens ha vingut des de fora però que es va convertir també en una guerra entre catalans. És un tema que ara sovint, amb aquest procés que estem tan il·lusionant i no és fàcil i optimista, doncs quan parlem d'aquests temes arreu dels pobles de Catalunya, quan parlem d'aquest tema de la guerra, hi passem molt per damunt, perquè això sí que ens portaria dificultats i tensions encara interiors avui, sobretot als nuclis i a les poblacions més petites, que la gent sap el que va passar. Sí, com sigui, el cert és que el catalanisme va perdre, no té cap lideratge. L'any 1939 no queda cap líder catalanista en prestigi. Quan dic catalanista dic en l'aspecte polític, no en l'aspecte cultural. Eh? I perd legitimitat. Ha perdut la guerra, no s'ha pogut preservar la vida de molts ciutadans de Catalunya, que van morir a conseqüència d'aquest buit de poder, i diguem que es produeix un altre fenomen, aquest fenomen que és una xarxa espessa amb el qual entre l'exili i l'interior durant molts anys serà impenetrable, no solament pels fets ideològics, sinó per la guerra, pel tancament de fronteres i després per la postguerra a nivell també de mundial i l'aïllament que resta l'estat espanyol. Hem de tenir en compte que, a part de, i això s'ha de dir per situar-nos, les actituds que prendrà el catalanisme, que això és fonamental i durarà durant molts anys. No? És a dir, hem de tenir en compte que hi ha milers d'afusellats, aquests afusellats algú els ha denunciat, hi ha milers de detinguts, la mateixa circumstància, presoners amb ergàstoles, camps de concentració, depurats, algú els ha depurat i algú se n'ha beneficiat, i sota l'amenaça de sofrir processos i condemnes per responsabilitats polítiques amb denúncies i dilacions de tota mena. Hi ha uns serveis militars molt perllongats de joves que s'haguessin pogut incorporar en una vida activa, cultural, econòmica, productiva, que es perllonga el seu servei militar. Tothom suposo que dins del seu entorn familiar amb poc o molt això ho coneix. Batallons de treballadors, denúncies contínues que no saps exactament de qui les fan i com les fan i per què les fan i que t'acaben de denunciar. Delacions i abusos de tota mena. Això és una malla molt espessa que la gent no hi vol entrar, encara ara. És a dir, aquests aspectes són aspectes que avui és molt difícil entrar-hi perquè és possible, m'ha passat particularment amb algun dels llibres que diu aquí, no? És possible, i aquí en aquesta sala hi ha alguna persona que com a historiador també li ha passat, que els nets no vulguin saber la història dels seus avis. Com lògicament els fills menys, l'actuació que van tenir, no ho volen saber.
No volen saber perquè surten coses amb les quals no en són cap responsables, però no deixen de ser els seus avis. Entre l'afecte per una raó i després les actuacions polítiques per una altra, no sempre hi ha una bona sintonia. No? Diguem, quines característiques ha de combatre el catalanisme per presentar-se una altra vegada davant de la societat? Pensem que estem parlant a partir de l'any 1939, seria bo que ho tinguéssim en compte. L'any 1939 és l'any amb el qual una persona com Valls i Taberner, quan se l'adrecen amb el nou de Ferran, li diu no, Fernando, que el Carles Sentís publica un article amb el qual a La Vanguardia publica que allò no és la fi de Catalunya, no, sinó simplement el fin d'una pel·lícula de gànsters. S'ha de tenir en compte amb el qual en Josep Pla publica una sèrie d'articles amb els quals, amb un famós article que es diu Un viatge a Girona, que diu que absolutament el país està de meravella, totes les característiques que hi ha, vol dir que és un país que està molt fracturat, molt, molt fracturat, profundament fracturat, i aquí el catalanisme és on ha de créixer i ha de viure. Hem de tenir en compte que, a més, aquí les persones que això ho fan perquè creuen que han de lluitar per desenvolupar una personalitat col·lectiva, aquesta personalitat col·lectiva que hem tingut en un període breu però intens de la història de Catalunya, que ha sigut a l'època republicana, als anys de la República, i amb el qual doncs, han de lluitar contra un altre aspecte que a la resta de l'estat espanyol no passarà. I és que si la resta de l'estat espanyol la tendència assimilista, centralitzadora, és de tipus polític, aquí és de tipus polític i cultural. No solament és de tipus cultural, sinó que a més el nacionalisme de base castellana no és estrany i no familiar en molts territoris de l'estat espanyol, però sí Catalunya. Aleshores, aquest assimilisme el que vol és la negació absoluta, la identitat col·lectiva dels catalans. S'ha de dir que un dels elements, abans vagi perfilant d'una forma més concreta tota aquesta circumstància, s'ha de dir que algun dels elements amb els quals el catalanisme es basarà, i això ho hem estudiat poc, perquè és possible que i ho hagin fet més els historiadors i no tant els sociòlegs, que hi ha a Catalunya hi ha una relativa amplitud de classes mitjanes instruïdes que, sobretot a partir dels anys 50, hi arribarem, però fan de coixí social que és inicialment favorable amb una certa, es pot dir, entre resistència i persistència cultural, entre les dues coses, resistència i persistència cultural. Els casos que després hem pogut dir amb llocs, no? Gent que inicialment l'any 1939 es declara manifestament franquista per tot el que ha viscut a la guerra i molt aviat, i pot ser que sigui d'un grup d'extrema dreta o que sigui d'un grup feixista com Falange, però alhora ho faci tot en català. Això passa, aquestes circumstàncies passen, no? Perquè no acabaven d'entendre aquesta disjuntiva, perquè hi ha aquesta persistència, aquesta forma de ser, aquesta posa de viure. No? Però el cert és que dins de tots aquests anys, diguem, abans d'entrar en la casuística específica de cada un, s'ha de dir que vivim una panoràmica inicial d'autoorganització legal, en alguns casos, la majoria dels casos il·legal i clandestina, que fan activitats de supervivència i de vida quotidiana, molt elementals. No? I aquí és on es basarà el franquisme i algunes de les persones que estem en aquesta sala, com qui parla, s'hi pot identificar. No? Alguns casos hem d'entendre des de la cultura, una cultura molt minoritària, fes del que el Joan Samsó va estudiar, allò que em va dir la represa, amb una casa particular i privada un diumenge a la tarda, o el que feia aquella cosa tan admirable del Joan Triadú, que molta gent no ho sap. En Joan Triadú, això ho vull explicar com a homenatge amb ell perquè crec que ens hem quedat curts amb tot el que li devem, doncs va enderrocar una paret de casa seva, el pis que vivia allà a l'Avinguda República Argentina, per poder fer el menjador més de casa seva, com si fessin uns actes uns dies aquell dia, i fer classes de català. Classes de català que la seva esposa, encara és viva, cobrava una petita entrada. És a dir, aquestes coses tan absolutament per intentar evitar absolutament el genocidi cultural. Hi ha alguns altres sectors que ho fan, diguem, amb elements molt senzillets, com és molt elementals, tenint una gran competència amb una mobilització important. Pensem que estem amb la Guerra Mundial, encara la part exitosa de l'avançament de les tropes nazis i de tots els països de l'eix, doncs l'escoltisme, o bé hem d'entendre que aquestes mínimes activitats que es poden fer són activitats que alguns s'hauran d'aprofitar des de fer els pastorets
alguna vegada fins i tot els pastorcillos, obligatòriament, i després hi ha els pastorets amb unes activitats culturals mínimes. Això s'ha intentat, ara ja no, en el moment polític que estem, afortunadament la gent és més lliure, no? I diu tothom el que pensa, però s'ha de dir que durant èpoques tot això s'ha intentat dir que no era així. Era així. Fins i tot amb una dimensió esportiva, que no hi entraré, de persones, que en aquesta sala hi ha algú que ens podria explicar molt millor, bueno, en Jaume Sobrequés, vaja, que gent que això ho identifica fins i tot amb canviar d'identitat esportiva i fer-se d'un altre club perquè té un nom més adequat a la situació espanyolista de l'època. Això passa en particulars, després persones que alguns d'ells tindran una fervent trajectòria, diguem, del Barça, no? Passa, ho amaguen aquestes persones. Alguns ens ho han dit particularment, però ho amaguen a l'immediat, aquest tipus de coses tan increïbles. Bueno, tot això està passant. El catalanisme cultural tenia una vida, una dinàmica pròpia, amb aquests anys que estic parlant. No era, com de vegades s'ha dit, la tapadora dels partits polítics, no és veritat. Això no vol dir que hi hagués gent que estés dins dels partits polítics i que ho utilitzessin com tapadora, però hi havia molta gent que estava amb activitats culturals i aquestes activitats culturals és el que extenia, perquè els partits polítics no tenien bon crèdit a l'immediata postguerra. S'ha de dir que hi ha una oposició clandestina, contradictòria, que és al voltant de l'Església, amb una Església que és nacionalcatòlica, però clar, és una Església amb la qual s'han d'acostar els fidels. Això les persones que provenem de medis rurals ho han viscut, hi ha l'etapa final, però diguem d'una certa Església que era catalana, perquè no li tocava cap més remei, no és que hi hagués massa reflexió, és que no hi havia cap més remei, perquè si no la gent no t'entenia, tan simple com això, entenia. Ens hem de situar una mica fent la història de Catalunya amb tota la seva extensió i amplitud. Ho entenien, no ho entenien, perquè no tenia ràdio la majoria de la gent, això no arribarà fins als anys 50, 55, la majoria de la gent normal i corrent i senzilla de la Catalunya profunda no tenien ràdio, el cinema no l'entenien, això d'endavant, endarrere, aquestes coses que fa el cinema no l'entenien, no els interessava, no els agradava, i la seva vida, doncs, l'Església tenia aquestes particularitats. Després entraré d'una forma més profunda, però un cas seria el que després parlaré, aquest refugi amb el catolicisme, del catalanisme, l'entronització de la Mare de Déu de 1947, amb el qual ja es comença a perfilar petites coses. No? S'ha de dir que el franquisme explícit, no el sociològic, que això durarà molt temps i ho hauríem d'estudiar molt més, es comença a diluir a Catalunya el polític, l'explícit, l'ideològic, el que vol fins i tot convèncer les noves generacions, amb les quals jo, com que sóc d'aquests anys, de la dècada dels 50, m'hi incloc, no? I es comença a diluir els anys 50, ja es comença a diluir. No? Això no vol dir una altra característica, abans d'anar d'una forma més precisa, que hi entraré aviat, que el franquisme a Catalunya no sempre trobi càrrecs per ocupar, com ha demostrat molt bé l'estudi en el seu moment del Carles Viver, Pi i Sunyer, sempre gent disposada a ocupar càrrecs. Mai faltaran càrrecs per ser alcaldes, mai faltaran càrrecs per ser regidors, mai per ser ministres fins i tot, mai. És a dir, hi va haver persones que estaven absolutament disposats a fer això. S'ha d'entendre, a més, una altra circumstància, que també això hauríem d'estudiar una mica, ara que no estem ja sota aquesta dinàmica, diguem, de tant presentisme, de vegades d'un cert esquerranisme materialista dels anys 70 i 80, de com es feia la història, no? De que semblava que els historiadors, en lloc d'estudiar el passat, havien de ser els profetes del futur. No? Doncs s'ha d'entendre que la burgesia catalana és burgesa perquè és industrial, això ho hem de tenir en compte, o és comercial, aquest qualificatiu, doncs s'adapta a la situació. S'adapta a la situació pel que ha vingut, el que ha viscut a la guerra. Tots coneixem gent del nostre entorn amb el qual t'explica dels seus familiars, dels seus pares, o dels seus avis, o dels seus oncles, o dels seus més o menys propers parents, que han viscut una situació tràgica, dramàtica, en alguns casos vergonyosa, que en nom de la revolució s'han fet atrocitats i barbaritats, i aquest sector burgès agafa una actitud conformista provincial que cada vegada és més dependent, i no és una frase, no és una frase d'aquest marxisme, diguem, esquerranous, que ara estic dient, ni molt menys, de la realitat, de la composició del poder financer espanyol, cada vegada més dependent d'ell, d'aquest poder financer espanyol, oligàrquic espanyol. No? D'aquí podem veure una altra circumstància, que això a la llarga tindrà, la història sempre té, diguem, uns avenços i uns retrocessos i unes circumstàncies i unes forces que empenyen i fan retrocedir l'actuació dels grups socials, que això farà que a partir dels anys 50, després ja parlem de la CNT, a partir dels anys 50, comunistes,
s'ha de reconèixer que l'últim article que va publicar la seva vida l'Antoni Gutiérrez Díaz, l'últim article que va publicar la seva vida, deia que la gent era molt més antifranquista que comunista. Això ho tinguem en compte. Si això ho deia l'Antoni Gutiérrez Díaz vol dir alguna cosa. Que ara és molt fàcil dir, bueno, el suc i els comunistes. Molta gent era del suc i va deixar de ser-ho, o va fer-se altres opcions, perquè era antifranquista. I el suc, diguem, ja en la transició democràtica, en altres situacions polítiques, la gent no comunista es va apartar. I alguns altres, el suc no pot ser només qualificat d'aquesta forma comunista amb un cert menyspreu després per l'evolució històrica que ha tingut a la humanitat i el seu no triomf. No? Però s'ha de dir que per això i per aquest ordre, comunistes i socialistes són els que es poden presentar, es presentaran a partir de finals dels 50 i principis dels 60, que són ells els que representen l'autèntic catalanisme popular, l'obrer, el viu. I això donarà una altra possibilitat. Farà que la gent que vingui de la immigració obrera vegi, amb els, per aquest ordre i per aquesta importància, amb els comunistes, o amb el SUC, i els socialistes, el moviment socialista de Catalunya i altres opcions polítiques, ara parlaré del front, ara entrem a parlar del front nacional, diguem, la idea de la integració cap al país evitant un lerrouxisme extraordinari. Si això hagués tingut continuïtat, certs dubtes i cert, la història ens serveix a vegades per jutjar el present. Certes actuacions i dubtes d'algun partit polític situat a l'òptica de l'esquerra de Catalunya potser no en tindria tants si sempre hagués sigut continuant sent les forces del treball i de la cultura. I això ens hauria estat molt positiu perquè després alguns partits polítics han anat a ocupar aquest espai que en el seu moment els descendents del SUC van deixar una mica lliure. No? Diguem, tot això què va evitar? Va evitar que a Catalunya doncs, hi hagués dues comunitats. És a dir, va evitar les bases d'unes llavors que haguessin pogut provocar un perillós lerrouxisme. Tot això van evitar aquestes actuacions, diguem, de comunistes i socialistes, amb un molt més importància, lògicament, de mans del suc, atribuint-se la representació del món cultural i popular i republicà català a Catalunya. Per què? Perquè els altres grups socials no van fer aquesta funció. I s'ha de dir que, a més, això encara ho explica un altre fet, no? I és que la burgesia, la gran majoria de la burgesia catalana, industrial burgesa, el sector industrial burgès català, no solament es castellanitza, sinó que a més agafa una funció castellanitzadora. Ho podem veure amb els seus fills i ho podem veure amb el retorn dels nets, una altra vegada cap a el que és natural en un país, que la gent parli la llengua del país i més si és classe dirigent, no? Una mica ara aquest retorn que s'està produint i que clar necessita contínuament estudis que s'haurien de fer molt més. No? Malgrat tot, el catalanisme sobreviu, es manté ferm i fa brases, utilitzo aquesta expressió tan bonica de la Víctor Català, fa brases, és a dir, s'ha de mantenir la brasa perquè algun dia podrà sortir foc, fa brases entre les capes populars, es manté entre les capes populars i es manté d'una forma gairebé inconscient, gairebé vital, gairebé natural. No? És a dir, quan tindran capacitat de manifestar-se aquests sectors populars que estan a tot arreu del país i que viuen un catalanisme molt, molt incipient, fins i tot, si voleu, una mica antropològic, quan apareguin alguns mecanismes on es puguin identificar i no solament identificar i manifestar amb ells. Les noves generacions això ho podran fer en la nova cançó. És un d'aquests fenòmens que ens va apareixent. No? És a dir, i aleshores passa una cosa molt curiosa, no? En fi, que lligo una mica amb el que he dit anteriorment, que publicar elles en català, aprendre la llengua proscrita a tot arreu, als centres educatius, amb els centres docents, amb els centres, al món acadèmic oficial, a la universitat, tot això explicarà que hi hagi com una mena de descobriment de fenòmens nous que sortirà cap als anys 60. No? I aquí, una altra vegada, podríem entrar en una dinàmica nova, que és que alguns fenòmens que van apareixent, el franquisme els ha de tolerar perquè no sap com perseguir-los. És a dir, com es persegueix l'actitud molt montserratina de la gent. És molt difícil perseguir això, perquè darrere de Montserrat doncs, hi ha amb un monestir amb el qual no tots els frares, no tots els benedictins són catalanistes,
com la història ha demostrat, però sí que és veritat que Montserrat manté la flama de la catalanitat. Això és indiscutible. No? Totes aquestes característiques ho havia de tolerar, no podia enfrontar-s'hi. No? També s'ha de dir que, a més, hi ha una altra circumstància, una circumstància que, bueno, de les moltes mancances que tenim, algunes es van estudiant i altres s'han d'estudiar més amb unes activitats interdisciplinars. Això, per exemple, tot el món folclòric, aquest món folclòric amb el qual recull un catalanisme molt ampli, un catalanisme que a vegades no és conscient fins i tot els propis que hi participen, però que són actes inicialment innocus, però que davant de la realitat política estatal agafen un caire d'identitat. Això ens passa absolutament, no? D'aquí sortiran futures ambicions autonòmiques, futures ambicions identitàries, culturals, reivindicatives. Això pot ser des de les sardanes, pot ser des dels ballets, pot ser des del teatre molt popular, pot ser des del Capri, pot ser des de l'excursionisme, pot ser de les coses més elementals. I d'aquí, amb cançons, amb aquest món un pèl rebel, la gent agafa consciència. No? Tothom se'n recorda el primer dia, els que van arribar a l'edat adulta abans de la mort del franquisme, que un dia de cop i volta senten una cançó en d'excursió i es queden parats, no? Perquè s'identifiquen, no sabien ni que existia, perquè hi és incipient amb això. No? Diguem, tot sigui dit que aquesta és l'actuació. El franquisme no acceptava res d'això i intentava presentar arguments. Clar, presentant antiarguments, et dic un poc contrari, el que passava és que els que les feien les defensessin, i aquí es començava a produir un cert enfrontament. És a dir, davant de l'escoltisme o l'excursionisme espanyol hi havia l'escoltisme català, davant de certes coros i danses d'Espanya sortint els ballets populars, davant d'una mena de característiques en sortia una altra, davant d'unes activitats esportives molt marcades i tramposes en sortien unes altres. Tot això és el que arriba a la majoria de la gent del catalanisme. Encara, fixeu-vos bé que encara no he parlat per res de la universitat, És a dir, això hi entrarem, però la universitat veureu com arriba els primers anys, que és una mica sorprenent. No? És a dir, el franquisme creu, i ara ja intentarem concretar cap a la cosa més precisa, creu que mantenint proscrita la llengua, la premsa, ràdio, televisió, cinema i ensenyament públic, com va ser i privat els primers anys de la postguerra, després no vol dir que el privat fos una cosa general, però tenia un cost econòmic amb el qual moltes persones no havien ni pogut ni somiar d'anar amb aquest privat català, això ni somiar-ho. No? Doncs això fa de que la gran massa de la població té moltes dificultats per incorporar-se amb aquest incipient catalanisme que s'està recuperant. Però aquí apareix el que deia, aquesta massa àmplia de classes urbanes amb una certa formació que han vingut ja de l'època del primer terç del segle XX, de l'època republicana, i després un factor nou, un factor que està canviant cap als anys 50 i 60. Molt important i que li hem donat poca importància, no l'hem destacat suficient, no li hem donat prou perfil suficient, que és l'aparició de la dona. La dona com objecte polític, com subjecte polític. Les dues característiques. Per quina raó? Perquè la dona, sobretot en l'aparició de la píldora, la dona a partir de certs canvis, la dona amb el turisme agafa un perfil determinat de no sotmetiment que qual a poc a poc està agafant una consciència i una determinació que influència sobre les noves generacions. Influència amb els seus fills, amb els seus companys, amb les parelles de l'època, els festejos, etc. Està canviant això. Està canviant. I nosaltres potser hem estudiat molt el feminisme més radical, però això és molt minoritari, afecta qui afecta i ha tingut la trajectòria que ha tingut, però el que és l'aparició de la dona com un subjecte ample per influència del cinema i a partir dels anys 60 de la televisió, això dona tot un coixí important que jo crec que s'hauria d'estudiar molt més. Ara bé, hi ha una realitat, i aquesta realitat és que la majoria de la població és analfabeta en la seva pròpia llengua i es produeix una disglòssia extraordinària. Disglòssia extraordinària que tots els que veníem d'un medi absolutament catalanoparlant, doncs dels medis dels medis de la Catalunya, que no era la Catalunya urbana i la Catalunya industrial, de vegades ens sorprenia que expressions nostres, companys nostres, no les entenguessin. Per què? Perquè eren molt vives amb nosaltres, però aquí havien perdut aquesta fe dins dels medis més industrials, dels medis més urbans. No? També s'ha de dir que la intolerància a l'espanyolisme centralista té una altra característica, que això tindrà uns grans efectes de cara al futur i que ho podem veure amb la situació política que vivim. Clar, nosaltres ens trobem que l'antifranquisme
en veure el cas de persecució i de voluntat de genocidi cultural, lingüístic i cultural que es produeix contra Catalunya, encara que amb incomoditat, amb molta incomoditat, fins i tot a l'exili, no deixi de creure que s'ha de buscar una solució present o futura, present no podrà ser, futura cap al catalanisme, cap a Catalunya. El que s'està fent amb Catalunya no hi ha dret. I això ho poden dir des de l'exili, ho poden dir els pocs nuclis de l'interior espanyols que ara tenen una importància relativa, però amb el futur el cas de Catalunya s'assumirà quan Catalunya reivindiqui per si mateix un perfil determinat. No? Com s'articula? En un primer període, com s'articula tot aquest catalanisme sota el franquisme? No? Entre el 1939 i 1962, amb aquestes característiques, s'articula de la forma següent. Inicialment s'articula amb una ajudant a tot el que és clandestí, de forma clandestina, a tothom que està empresonat, a tothom que vol fugir, a tothom que està detingut, a totes les persones que són víctimes del franquisme. Aquesta és la primera actuació. No és massa explícita, però podríem dir que aquí el primer partit que té una actuació contundent, pròpia, determinada i fixa sobre el catalanisme és el Front Nacional de Catalunya. El Front Nacional de Catalunya, a partir de l'abril del 1940, ell, el seu catalanisme que reivindica primer és ajudar i resistència, molt variada, molt complexa. Va des dels camps de concentració a fer fugir gent, a ajudar els aliats, als consulats, a fer lluita armada, si convé, amb referència a moltes actuacions molt diverses, això ha estat estudiat i ben estudiat, molt ben estudiat. Doncs, i darrere què hi ha d'això? Darrere hi ha la idea de la resistència i de l'alliberament nacional. Aquesta és la idea del Front Nacional de Catalunya. Creu que tots està format per exmembres d'Estat Català, gent que ve de joventut d'Esquerra Republicana de Catalunya, joves procedents de nosaltres sols, de la FENEC, de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, del Bloc Escolar Nacionalista. Tots aquests s'apleguen sobre un... No és que sigui difús aquest independentisme, és claríssimament un nacionalista independentista, però es defineix més com nacionalista que com independentista, encara que sigui independentista, amb un front ampli contra la dictadura. Per això té aquest nom de front. No? S'ha de dir que un dels seus punts fonamentals importants és una absoluta desconsideració, menyspreu i de vegades acusació duríssima contra tots els dirigents de l'època republicana. Contra tots. Tots els dirigents de l'època republicana, començant per en Companys i acabant amb els altres dirigents, són gent desqualificada, no els aprecien, no els valoren. Els valoren com a càrrec, no com a persones per la seva actuació. S'ha de dir que quan en Companys sigui segrestat, detingut per la policia militar alemanya, això ho hem de dir sempre perquè és un estudi que vam fer el Josep Benet i jo i no hi ha forma que la gent ho acabi d'entendre. Detingut per la policia militar alemanya, portat a la presó de la Santer, on vam treure tota la documentació, i segrestat per la policia espanyola perquè no hi ha cap paper d'extradició, això és un segrest, els alemanys no van fer res més que detenir-los i res més, i els segresta la policia espanyola, quan passa això amb tota la tragèdia del company, aleshores totes les crítiques amb el company desapareix i desapareix les crítiques a gairebé tots els dirigents de l'època republicana, perquè tothom se n'adona que l'enemic de veritat no ha sigut el fracàs, etcètera, i es converteix una altra vegada en la lluita per la idea de la Catalunya autònoma, de la Catalunya republicana, obviant molt sovint els noms de l'època, però començant a prestigiar els que són màrtirs, en aquest cas el president Companys i altres persones que van desapareixent, i llavors aquesta idea anirà quedant i altres crítiques desapareixeran. Per això, fins i tot als anys 70 i principis del 80, persones que havíem treballat o hem treballat amb aquests nuclis que quedaven encara de l'exili, ens trobem sorpresos de veure les profundes diferències que havia a l'exili encara referent amb aquest període. Perquè, clar, el que ens havíem cregut, havíem après, o més o menys bé, a la universitat o amb els estudis o amb els llibres, que l'exili tots anaven a una, no és veritat. L'exili estava profundament dividit. I els que se'n van anar a l'exili profundament van estar dividits, la gran majoria fins al final, profundament dividits. Tema que també s'hauria d'estudiar molt més. És a dir, l'exili l'hem estudiat, però hem d'estudiar les actuacions més de l'exili. No? Diguem, una altra característica que fa el front és, com deia, l'actuació absolutament activa amb els aliats. El protagonisme el tenen els aliats. Nosaltres, en aquest cas el front, nosaltres, els grups que de la catalanitat de nosaltres es manifesten en aquestes actuacions, són el braç executor de les direccions militars i polítiques pel que fa a nivell internacional que marquen els aliats. S'ha de dir que aquí hi ha una altra opció.
El juliol del 1940, en Companys havia determinat, havia deixat amb en Carles Pi-Sunyer que ell fos el representant. Ell, utilitzant aquest mandat, s'ha de dir que crea el Consell Nacional de Catalunya, amb el qual ell, l'alternativa, és una alternativa que tindrà molt ressò a l'exili, molt ressò amb tots els nuclis de catalans que estiguin a tot arreu del món, és el dret a l'autodeterminació. Era un pas previ per dir està superada l'etapa republicana, perquè qui l'ha trencat ha sigut l'Estat espanyol. Això tindrà una certa influència fins que, diguem, s'acaba la Guerra Mundial. És a dir, hi haurà moltes actuacions, i això també portarà moltes divisions i moltes diferències. De la mateixa manera del que ara parlaré en referència als partits a l'exili, com s'uneixen o com es trenquen. No? Quina és l'opció? L'opció és no estar dins el Front Nacional de Catalunya, però el Consell Nacional de Catalunya creu que, dins de la Guerra Mundial, que l'opció és la via armada. S'ha d'acabar amb el franquisme per la via armada, i això amb l'acord amb els aliats això passarà. El cert és que a partir d'aquí hem d'entendre que hi ha respostes per part del sector d'Esquerra Republicana a Catalunya, i això és llàstima que la Mercè Morales això no ho hagi pogut explicar, perquè ella sí que ho ha estudiat molt bé, no? Que és l'exili i l'actitud del Tarradellas, aquesta figura que no saps com tractar-la, ara afortunadament ja estem més allunyat d'ells. No? En Tarradellas, l'any, al gener del 1945, ell fa el Manifest Fundacional de Solidaritat Catalana, que és una plataforma impulsada, ell com secretari general d'Esquerra Republicana de Catalunya, per una altra vegada lluitar pel restabliment de la legalitat republicana. A poc aquest terreny s'està menjant l'espai polític davant dels que reclamen anar a la independència de Catalunya o fer-ho via l'autodeterminació prèvia a acabar amb el franquisme en la lluita armada. A poc aquest espai polític el Tarradellas l'està guanyant. No? S'ha de dir que amb això hi ha dissensions, però l'exili està molt dividit. No? Pensem que el desembre del 45 el Consell Nacional de Democràcia Catalana és un ens unitari, impulsat per Pous i Pagès, demana una proposta de període constituent per anar amb una tercera república, que se suposa que dins d'aquesta tercera república Catalunya tindria la recuperació de l'autonomia que havia tingut en la segona república, l'autonomia republicana, la societat republicana. No? També s'ha de dir que a la primera conferència del front, a l'abril del 46, això és molt important, després és un tema que està navegant més amb el món cultural que amb el món polític en concret i precís, s'entén, jo només ho descric ara, diguem, és la primera vegada que es parla a nivell polític d'una estructuració confederal dels països catalans. Això ho fa el front. Molts anys a venir, dins d'aquesta evolució, ja no hi entraré més, perquè no, però és la raó per la qual, quan es fundarà el 1969 el PSAN, serà Partit Socialista Llibre Nacional dels Països Catalans. És a dir, la idea ja se supera el marc estrict de la Catalunya i es parla de la Catalunya gran, que consti que l'exili, això ja havia sortit amb els quaderns de l'exili, amb tota la colla que hi havia el Joan Sales, que hi havia el Raimon Galí i tots aquests grups. Però la primera vegada que s'estructura i es manifesta políticament és llavors que ho va fer el front. No? Què passa amb la CNT? La CNT, el cert és que la CNT és una organització política que té una desgràcia darrere una altra. No? Primer que tot, no hem d'oblidar que la CNT entre el 45 i el 53 sofreix una repressió extraordinària. La CNT és una organització política que no té equivalent a l'exterior. No té equivalent a l'exterior. Vol dir que la CNT, molta gent, quan acaba la Guerra Civil, es queda a l'interior i rep la repressió franquista. Per això, molta gent cenetista es queda sense entendre que això pot suposar durant molts anys presó i en molts casos, moltíssims casos, excessivaments casos, la mort. No? No solament això, sinó que a més la CNT hem d'entendre que entre el 45 i el 53, amb una voluntat de no acabar, en certa forma no acabar d'entendre el que suposava el franquisme amb la seva intolerància aleshores totalitària, doncs hem d'entendre que entre el 45 i el 53 la CNT va tenir 33 comitès nacionals que van ser detinguts. 33 comitès nacionals en 8 anys. 33 comitès nacionals. La CNT està perduda i la CNT a poc anirà existint, però no tindrà dins de la clandestinitat, és una organització sindical que no pot fer gairebé res. No solament això, sinó que, com he sabut, hi ha algun sector de la CNT que acabarà col·laborant amb el franquisme, la qual cosa aquí queda una mica al marge. No? Dins d'aquesta situació, l'altre partit és el SUC. No? El SUC és una organització política
que viu els anys de la, viu els anys de la postguerra amb una dificultat molt gran, perquè es troba que molta gent d'aquest nombre extraordinari de milers de persones que havien format el SUC durant la Guerra Civil, que venien de tots els sectors socials i trobaven amb el SUC una actuació, el que ells creien, una actuació política, lògica, coherent, més al prestigi de la Unió Soviètica, amb aquells anys, doncs molta gent que els van a buscar no els troben. Ells eren en el seu moment, eren, jugaven la carta republicana dins del SUC o la carta comunista o la carta social i comunista. Recordeu que el SUC vol dir Partit Socialista Unificat de Catalunya, i molta gent es desunifica, gent que ve del món socialista i gent que ve d'altres opcions. No? És a dir, el SUC està lluitant per recuperar el seu passat polític. Encara no ha arribat en aquests anys 40, però arribarà als 50, com després hi entraré. L'Església viu una situació molt contradictòria, he fet un petit matís inicial. No? Aquesta situació que viu tan contradictòria l'Església es pot veure amb la característica de que, per un cantó, veu el franquisme com el salvador. Encara jo recordo haver, amb els anys 70, fent la tesi sobre la repressió, encara haver parlat amb sacerdots que havien salvat la vida gràcies a actuacions molt diverses, i que ven el franquisme, gent d'una catalanitat absoluta, ven el franquisme, en fi, que l'havien de preservar, perquè tu no saps el que són els rojos, tu no saps el que van arribar a fer a tots els meus companys de promoció, i sóc l'únic viu dels on això passava. En bisbats com, per exemple, el bisbat de Lleida, passava el bisbat de Tortosa, generacions així, i aquests sectors de l'Església mai van evolucionar d'una catalanitat absoluta, però mai van poder apartar-se del franquisme. Hi ha un sector que ho veu així, però alhora es vol apropar als feligresos, i per apropar-se als feligresos viu una ambigüetat extraordinària. Potser l'exemple més clar el tenim al març, quan es fa l'entronització a la Mare de Déu del 1947 a Montserrat. Aquesta entronització a la Mare de Déu és la primera mobilització de masses del catalanisme. Això és bo que ho tinguem en compte, que és religiós, i que són unes 70.000 persones. Aquí, dins de la comissió Abat Oliva, tenim el testimoni, afortunadament, d'en Benet, que ho va explicar moltes vegades. Doncs aquí trobem condemnats a mort amb dos bàndols de la Guerra Civil. Això és molt important, perquè vol dir que uns i els altres el fet de la catalanitat els apropava. És a dir, en aquest cas es pot dir fins i tot els noms. No? En Espartico, que el seu pare va ser assassinat d'una forma brutal al principi de la Guerra Civil, a la Cerdanya, i el Benet, que el van anar a buscar a casa seva perquè era un escolanet de Montserrat, els rojos, diguem així, per simplificar la idea que hi havia, i aquell dia estava d'excursió a Pontons, i no el van trobar. Uns i els altres, condemnats amb una banda, condemnats amb l'altra, fins i tot en primera persona, es troben a la comissió Abat Oliva. Amb una particularitat, que com que ningú, aquest també és un cas particular que puc dir en primera referència, gràcies al testimoni del senyor Oliver, el pare de l'Enric Oliver, a l'història de Tarragona, no? Quan els alcaldes fan l'ofrena, un dels primers que va fer l'ofrena, un home que havia estat a Unió Democràtica, després va ser franquista, després va tornar molts anys després a Unió Democràtica, que és l'alcalde de Tarragona, ningú havia pensat mai que l'alcalde pogués fer una ofrena en català, ho va fer en català. Clar, les autoritats no en tenien res. El següent alcalde, què va fer? Ho va fer també en català, els que eren catalans. La majoria, clar, va ser una cosa absolutament sorprenent. Ningú va entendre res, perquè el franquisme mai va pensar que en un acte oficial religiós que volien que fos un acte públic, va aparèixer això d'una forma absolutament instantània, improvisada. Bueno, això va ser un fet molt important. Aquí també s'ha de dir que hi ha alguna actuació de gent que se n'adona que això és important. Per exemple, el testimoni, que s'hauria de seguir molt més, que ens explica el Manel Ibáñez Escofet, en el seu moment el renovador del Teleexpress, un diari que hi va haver cap als anys, al final dels 60, principis dels 70, la voluntat de fer un diari gairebé democràtic i obert a l'època final de la dictadura, no va acabar d'aguantar, per manca de suport de lectors, tot sigui dit també, no ens equivoquem, I després l'home que va renovar en el seu moment La Vanguardia, de convertir-lo en La Vanguardia Espanyola en La Vanguardia, doncs ell explica el testimoni, que això s'hauria de seguir molt més, insisteixo, que és l'intent, en el moment aquest, en la transició de Mareu de Montserrat, hi havia amb les converses prèvies del retorn d'en Cambó, pensant-se que això seria dins del catolicisme i dins d'un franquisme moderat,
la possibilitat d'ell retornar. Com sabeu, va morir i no va poder fer-se. No? És a dir, el que sí que és veritat que a partir del 1947 l'Església es converteix en el paraigua de l'oposició. Fins al final. Això és importantíssim. L'Església popular i de base va ser fins al final on l'oposició es aniria refugiant sempre. No? Quina és l'actitud davant de la immigració? No? Aquesta és una altra d'això. Aquí hem d'anar una mica més, que consti que s'han fet molts estudis i com que els tenim tan a prop potser ens faltaria més estudis d'història i no tan sociològics en aquest cas. No? És a dir, tenim els estudis demogràfics, tenim els testimonis d'en Candel, tenim els estudis que ha fet els diversos, en fi, demògrafs o fins i tot historiadors que han estudiat això, no? La immigració a Catalunya, els estudis que s'ha fet, doncs en Termes, que va fer en el seu moment l'Emili Giral i altres historiadors, no? Que han treballat sobre el fenomen de la immigració, no? Però jo crec que s'ha d'anar més enllà del fet demogràfic, perquè aquestes persones que han vingut i que ens costa, és a dir, ara diré una cosa que ara ja és fàcil dir-la, però fa 8 o 10 o 12 anys era difícil dir-la. Diguem que el fenomen sumater és l'exemple del que ara no és difícil dir això. No? I és que aquestes persones, nosaltres havíem de dir, quan parlàvem de l'època franquista, doncs en conferències, allò, no, clar, a la universitat no calia, però en llocs populars a vegades no era fàcil explicar el que anaves a explicar si anaves a fer una conferència d'història a Catalunya a la mina. Que deies, sí, vostès van vindre i van ser uns elements importants, van venir, van ser uns elements importants per ocupar tots els treballs necessaris de la recuperació del país, de la refeta del país i per ocupar els llocs de treball de molta gent exiliada i moltes dones que es van haver de quedar a casa seva perquè s'havia acabat l'època que podien treballar. A l'immediata postguerra l'havien d'ocupar els homes i el van ocupar vostès, aquest 1.700.000 persones que van venir. Molt bé, però alhora no ens costava dir, el que ara diré tranquil·lament, en el seu moment costava dir, però aleshores, ni per llengua ni per cultura, vostès no se'n van adonar que van ser involuntàriament, van jugar un paper d'instrument del franquisme contra la continuïtat de la llengua i la cultura catalana i de les lluites obreres reivindicatives del període del primer terç del segle XX, perquè si venien d'un medi rural majoritari d'Andalusia o d'Extremadura o de Galícia o de la Castella Profunda, no en tenien aquests mecanismes. Per què? Perquè ells venien d'un medi rural i de cop i volta es trobaven en un món industrial amb el qual els amos empresaris eren els seus explotadors, alguns, bueno, en castellà no hi havia cap mena de problema, i si alguns parlaven de català, doncs eren els seus explotadors i a més s'havien d'incorporar a la llengua catalana, a la cultura catalana, amb totes aquestes característiques. Ells involuntàriament van continuar, bueno, tot això ara es veu molt clar, però en el seu moment no ho veien, i això no era fàcil de dir fa 20 anys o 15 anys, eh? No era tan fàcil encara, eh? Després tot això ha acabat moltíssim. S'ha de dir que alhora aquí la presència del suc és clau, la presència del suc va ser clau. Que ho va fer per raons instrumentals més que ideològiques, com algú diu? L'historiador, parlem dels fets, les interpretacions són lliures, però parlem dels fets, i els fets són uns, el suc ho va fer. Per la raó que fos, el suc ho va fer. I això és fonamental. Que tenia interessos malèvols, en fi, això forma part de la moralitat. El suc va fer de que els sectors obrers que entressin a Catalunya, no solament el suc, però com a partit més fonamental, diguessin que a les noves forces del treball que un seu element important era la cultura. I la cultura del país, ho manifestàvem amb l'òrgan de premsa clandestí que hi havia, que era treball, això era la cultura catalana. Això ho va fer el suc. Això és així? És així. Diguem que aleshores, als anys 50, als anys 60, també es produeix amb els primers nuclis una altra cosa, que també, per això dic que no parlem tant de criteris només demogràfics, sinó també històrics, i això algú ho recordarà per edat, ho ha de recordar. Com ara ens està passant amb certs nuclis, amb la immigració última recent, malgrat que molta se'n vagi. Els primers nuclis d'immigració recent, poso aquest exemple perquè tothom ho entendrà, o és més fàcil, jo també potser ho explicaré millor, no? Els pocs nuclis de persones subsaharianes que han vingut a Catalunya no han tingut cap problema d'integrar-se, o musulmans, el problema és que n'hi ha molts, que llavors ja viuen amb ells. Als anys, a l'inici dels anys 50, finals del 40, inicis dels 50, aquests immigrants van ser els que, malgrat que diguessis, és el cas meu, al meu poble, a cal castellà, no eren castellans, eren andalusos, però que al cap de dos dies tots fossin catalans. I a poc fent aquesta osmosi, aquesta transmissió, i el que arribava més tard deia, coi, aquest com s'ha espavilat. I a casa seu li diuen, escolta, tu, espavila't com el tal. Això li diuen els pares al nen.
Per què? Perquè això és la realitat, diguem, dels sectors populars, no? Que s'espavilin els fills, no? I això, d'això, no? Diguem, aquí també hi ha una altra circumstància que canvia quan l'Estat es fa més modern, es fa més ampli, més intervencionista, i que això també ha estat estudiat també per algunes persones que estan en aquesta sala, no? I és el problema dels destinats. El primer que va dir aquesta expressió, que era molt diferent dels immigrats, els destinats, van encertar absolutament d'aquí. Alguns d'aquests destinats són alguns perfils últims que veiem de certes opcions polítiques amb els quals, salvant les distàncies, serien els funcionaris de l'Estat amb el qual no renuncien a la seva actuació cultural, política, ideològica, d'exèrcit cultural, fins i tot de vegades amb actuacions aleshores d'esquerres, ara diguem, alguns han canviat la camisa blava per la camisa blanca, doncs cap a la dreta, doncs d'aquest criteri. Aquests són els destinats i aquests funcionaris van tenir aquesta actitud que, diguem, que tot això canvia molt amb el final del franquisme, d'un tema que no hem estudiat. Ara ja no són els mestres, ara seran molts professors d'institut amb el qual veurem on surten aquests personatges que alguns s'han convertit dins d'unes evolucions ideològiques que s'hauria d'estudiar en profunditat i no en caricatura, com ara faré, company meu de curs, com el Jiménez Los Santos. És a dir, persones amb els quals tenen aquesta característica, acaben sent professors d'institut, van amb un radicalisme extraordinari, perquè aquest radicalisme extraordinari acompanyat d'una època de persecució contra la llengua i la cultura catalana. Això, el Joan Villarreal i jo vam estudiar tot el que vam poder sobre la persecució contra la llengua i la cultura, però ho ha de fer més gent del món cultural. En Joan Triadú, poc abans de morir, jo l'anava a veure perquè, per alguna cosa que vull fer, i recordo un consell que em va dir, que el llanço aquí per si algú vol estudiar. El món cultural castellà d'esquerres, ja no el de dretes, el d'esquerres, mai va ajudar al món cultural literari català. Mai. Fins que va morir en Franco. I això ho ha d'estudiar algú. Mai vol dir mai. No diré noms, perquè alguns són vius i altres són morts, però alguns són vius. És a dir, l'exemple del Vargas Llosa podríem veure tot el segon torn. Entre l'entorn del Vargas Llosa hi havia el Jiménez Los Santos. Hi ha altres noms que millor que ho estudi algú que vingui del món de la literatura, que ho sabrà explicar més profunditat, i que després això es pot veure pels anys d'edició, ho podem veure al voltant dels premis literaris i quan alguns d'aquests autors o autores publiquen el seu primer llibre en català. Veurem que és quan hi ha acabat el franquisme. Això s'hauria d'estudiar, perquè abans han sigut elements que han participat amb aquests destinats a la voluntat de dir el català ens serveix com a oposició política per una vegada arribar a la democràcia, no perdeu el temps. A partir del 1947, tornant una mica amb els partits polítics, hi ha l'abandonament de la lluita armada. Aquest abandonament de la lluita armada, hi ha hagut l'intent del maquis, que ara se'n parla molt i amb totes aquestes característiques, i s'ha estudiat. I s'ha estudiat més com el fet, i també s'hauria d'estudiar com el fet sociològic. És a dir, el mateix maquis que ara s'està, perquè se celebra l'aniversari de l'any de l'octubre del 44, doncs s'ha de dir que jo me'l trobava estudiant fets de guerra i de postguerra, no és un tema que estudies, però que tenia un buit absolut per part de la població del maquis. És veritat que alguns ex-maquis parlaven amb gran entusiasme del maquis i que va ser unes actuacions molt heroiques, però quin coixí social van tenir? Ara bé, alguns d'aquestes persones d'una forma extraordinària, exemplar, van lluitar, però és molt difícil que aquestes mateixes persones diguessin que no tenien suport social. Vaig a posar un exemple, no? Si haguessin tingut suport social, hi hauria més gent que s'haurien manifestat que havien ajudat els maquis, on són? Si fos veritat el que deia, amb admiració parlo d'ell, perquè a més era un home valent, si és veritat que hi havia tant suport al maquis com deia el Pons Prades, clar, que parlava, en fi, ara no diem de què ve omnis també, això va ser posterior. On són? On són els testimonis d'aquests maquis? On són els testimonis d'aquests suports d'ajuts més enllà dels que venien del període de la República i de la Guerra? On són? És a dir, es va abandonar la lluita armada perquè no tenia coixí. Fins i tot jo puc explicar un testimoni molt, molt, molt particular. El meu pare, un xicot de la Quinta de l'Ubiberó, just acaba la guerra, lògicament es va casar, perquè en fi, aquestes coses de la immediata postguerra, no? Tenia ganes de viure la vida amb la meva mare i tot això. Quan van anar de viatge de nuvis, bueno, viatge de nuvis d'aquells anys,
Havia fet la guerra, eh? On va anar? A qualsevol lloc que no hi pugui haver maquis, tu, que encara ens, en fi, encara ens, no podrem ni fer el viatge a noces. I el viatge a noces aleshores volia dir moltes coses més, eh? Ja m'entenen. I no va voler apropar-se en cap zona que hi pogués haver maquis, perquè, escolta, ara aquí ens tocaran, eh? No ens deixaran estar feliços o contents. Una cosa tan... On és el coixí? I ara, en fi, que la ballaran... I ho fan molt ben fet de fer-ho, de reivindicar-ho, explicar-ho d'això. I el coixí? I els testimonis d'aquests? Existeix un estudi, el dic aquí, a veure si aquesta persona li arriba, existeix als maquis de la Vall d'Aran un llibre que es fa escrit fa 10 anys, però aquest senyor té un cert fill que té un cert poder econòmic, diguem, i no el vol publicar perquè hi hagi represàlies en contra del fill. Està escrit fa 10 anys, eh? I l'he llegit jo aquest llibre. L'ocupació de la Vall d'Aran, i aquell senyor, com que estava treballant allà a la caixa, ho va escriure, i no el vol publicar, li he dit 10.000 vegades, estiu gent a prop, no el vol publicar, li fa por, no, que surten coses, que aquesta idea que surt tan entusiàstica del maquis, la gent, en fi, anaven a l'altra punta. Ara, després ve la d'això, ve una novel·lista i ho presenta d'una forma extraordinària, eh? L'Almudena Grandes, amb la novel·la que ha publicat això, és extraordinari, però escolta, la gent normal i corrent els ven per un cantó a Bossost i s'anaven a l'altre. Però la gent no volia saber cap mena de relació. Una altra vegada la guerra no. Una altra vegada la guerra no. Bueno, s'abandona la lluita armada, deixem-ho així. S'abandona la lluita armada. Després podem crear els mites, realitat de gent molt valerosa, com són el Quico Sabater, com són el Faceries i com són el Cara Cremada. I el suport. On són els testimonis? No n'ha sortit ni un. No és molt estrany que no en surti ni un? Com és que trobem encara ara molts suports de la gent que quan la guerra civil i no és una cosa heroica? D'emboscats, i ara surt estudis a tot arreu de Catalunya i gent que va ajudar els emboscats a la Guerra Civil. I per què no en surten els maquis? Perquè no n'hi va bé. Perquè no n'hi va bé. Per això s'abandona la lluita armada. Diguem, Esquerra Republicana de Catalunya, a partir del 1947, és veritat que viu, seré dur amb aquest contingent, però són expressions fins i tot acceptades per gent, no el Tarradellas en persona directament, lògicament, però per gent del seu entorn, no? Com el Víctor Torres, no? Que diu nosaltres, diu, una vegada es van acabar l'aliança amb els aliats, Esquerra Republicana de Catalunya van viure amb la institució que no feia res. La Generalitat a l'exili, que no feia res. S'ha de dir que aquí després vindrà la difícil actitud de jutjar el president Tarradellas, que va tenir una... Ja l'interlude de tenir-la amb la seva generositat, i potser el càrrec ja era un home gran i li venia una mica molt com fos tot. Després hi ha l'episodi Tarradellas, que és un episodi molt important de fidelitat a la institució, però que darrere no hi havia cap mena d'herència, perquè sempre la pregunta és aquesta, que alguna vegada, ara el Jaume sobre què és, com que sap que això alguna vegada ho havíem discutit, i si s'hagués mort, què hagués passat? La continuïtat on era, és a dir, la institució era ell. Extraordinari la lleialtat i fidelitat, però la continuïtat política on estava? Algú em diu, no, algú podria dir, home, en Ferrer podria anar haver anat el president del Parlament Català a l'exili, en Ferrer Duran. Sí, jo el vaig tractar mínimament, ja molt gran, eh? Molt gran, en fi, jo, en fi. Bueno, mirem l'obra que té. I potser podríem veure el Ferrer Duran el que hagués pogut aportar. No, és que estem... La història es basa en els fets. Què havia res del Tarradellas? Res. Ara, va ser extraordinari la fidelitat que va tenir. Això és indiscutible, no? Bueno, sigui com sigui, el cert és que és això, no? Tornant al suc, que és inevitable en tot el període franquista per la seva actuació extraordinària, el cert és que el suc té un trencament. Té un trencament entre abans i després de la lluita armada, d'abans i després de l'acabament de la Guerra Mundial, que es desunifica, com he dit abans, no? Els socialistes, en un sector del POUM, van cap al Moviment Socialista de Catalunya, fundaran els músics, que se'n deia, i el SUC perd tot el pes socialista. Es comunista, es fa més comunista, fins i tot s'estalinitza. Intenta lluitar per aquesta presència del SUC de ser un partit obrer, nacional i de classe català. Intenta lluitar el cas Comorera, com sabeu, aquest és un cas que desgraciadament el desaparegut Miquel Caminal ho va estudiar moltíssim, i en èpoques molt fosques, denúncies i coses fosquíssimes, no? Malgrat tot va intentar mantindre-ho això, però sí que va aconseguir una cosa que és important. A Catalunya el SUC va mantenir el seu perfil, però a nivell internacional el va perdre, i a nivell espanyol també.
És a dir, llavors ja no va tenir... Però mai va acabar de produir-se absolutament l'absorció del suc per part del Partit Comunista d'Espanya. Mai. Això explica que fins i tot amb aquesta trajectòria aquests anys, el perfil després de partits que al voltant del suc i el Partit Comunista d'Espanya han nascut i mantenen aquesta mena de filiació. No? El suc, quan fa això, quan abandona la lluita armada, algú ha dit, Albert Balcells ho ha dit alguna vegada, i altres estudiosos que han treballat al Partit Comunista d'Espanya, no? Que fins i tot, perdó, el SUC i el Partit Comunista d'Espanya, que fins i tot algunes d'aquestes actuacions tenen un punt oportunista. A mi em sembla una catalogació de vegades un pèl dura. Sí que és oportuna, la política es fa oportuna, oportunista no ho sé, però sí que és veritat de que hi havia un relleu de generacions, que aquest relleu de generacions portava a molta gent, si volien ser antifranquistes, haver de passar obligatòriament pel SUC. Això estem parlant a partir dels anys 50. De la vaga de tramvies a Mansà, diguem, hi ha unes altres característiques. No? Primer que tot, anem a la vaga de tramvies i el catalanisme que fa, res, perquè la vaga de tramvies és un moviment popular espontani, malgrat que hi ha hagut una voluntat de falsificació històrica. Ho deixo així perquè hauria de parlar persones amb noms i cognoms i no vull donar-los publicitat. Hi ha hagut una voluntat de falsificació històrica aquí, amb la honestedat que el caracteritzava, a part de ser rigorós amb altres coses, en Gregorio López Raimundo es va absolutament negar a que en un reportatge que es va fer a nivell de l'estat espanyol amb molts diners, Televisió Espanyola digués que això ho havia muntat el suc. I ell va dir, esto no és verdad, jo no digo falsedades. No sabíamos nada, s'hi van afegir. Això va ser un moviment espontani. Espontani que darrere hi havia moltes coses, des de l'encariment del preu del bitllet, la comparació amb Madrid, que era molt més barat, i després una cosa que és important, una certa consciència catalana, de catalanitat. No dic de catalanisme, en aquest cas, de catalanitat, que és un sentiment molt més cert. És a dir, és una resposta vital, supervivent, que hi ha una certa política clandestina, i va col·laborar inicialment també lluites intestines entre els propis franquistes, com reconeixen, enfrontaments amb el governador civil i Falange, però el cert és que això va passar a aquestes característiques. A partir d'aquí, frase de repressió, reprodueixo frase de dues persones tan diferents, que s'entenien molt i eren tan diferents. No? Frases de l'Andreu Abelló i d'en Josep Benet. L'any 49, l'any 50, pensàvem que s'havia acabat. L'Abelló era fora, no havia tornat de l'exili, em sembla. S'havia acabat, Catalunya s'havia acabat. I de cop i volta, el 1951, la vaga de tramvies, no saben què passa, i els entra en una eufòria extraordinària, extraordinària. Què ha passat? No ho saben, però veuen que el país està viu. No, exactament, no saben què ha passat, però veuen que el país està viu. I a partir d'aquí s'entenen moltíssimes coses, de reivindicacions i de moviments i tal, perquè veu que la gent respon, no pot més. És a dir, la cotilla del franquisme ofega la gent. No? I aleshores, a partir d'aquí, és quan trobem que l'any 52, doncs, el Consell de les Forces Democràtiques de Catalunya, amb el Comitè Pous i Pagès, el Comitè de Clàudia Mella, ara bé, quan aquestes persones morin no hi ha relleu. Estan apareixent noves generacions catalanistes, o dins del catalanisme o dins de Catalunya. I aquestes noves generacions són, diguem, el que a poc a poc doncs hi ha l'aparició de nous moviments socials, de noves situacions molt diverses, amb el qual la Generalitat a l'exili no pinta res. Res. Malgrat que des de 1954 en Tarradellas es presenta la Generalitat a l'exili. Parlo d'un testimoni personal i perdoni que digui aquestes coses, que clar, coincideix amb coses. Quan jo vaig saber que el Tarradellas era viu i era un noi universitari que em movia una mica en aquells anys, em va endur la gran sorpresa. Jo pensava que era mort i estava acabant la carrera. Jo pensava que era mort i estudiava els decrets de Segaró i totes aquelles col·lectivitzacions firmat pel Tarradellas. Jo tenia, bueno, en fi, allò, quan ets molt jove, doncs, que és d'acord, una admiració, no? I quan em van dir que era viu, em vaig quedar molt parat. Vaig dir, és viu? Estava convençut que era mort. Convençut, i els estic parlant de l'any 73-74, Estava convençut, que vol dir que els pasquins, els cartells, les propagandes i tot això, l'home de terreny no sortia per res, cap lloc. Cap lloc. Dels nois que ens movíem en aquell moment, en aquells anys. No?
També s'ha de dir que aquí entra un altre element important cap al catalanisme, que té més possibilitats de moure's. Com poden veure, són molts elements i no tots han estat estudiats, I a més hi ha hagut poca activitat interdisciplinària i a vegades concreta, no? Què és el moviment estudiantil? El moviment estudiantil és un moviment amb el qual té unes característiques molt determinades. És veritat que de vegades s'han explicat més històries personals que s'han generalitzat que no amb el conjunt del país, que potser no representava tothom, però sí que és veritat que el moviment estudiantil va ser un element dinamitzador molt important en referència a tot aquest període que estem parlant, no? Que és... intentaré anar molt ràpid, que veig que s'allarga molt, però jo tenint la idea de que no hi havia la Mercè Morales, em vaig allargant. Sí, tinc temps encara, una mica més? Doncs m'allargaré. Una estoneta més, no gaire més. Doncs, què és el moviment estudiantil? Què és el fracàs del SEU? El fracàs del SEU, diguem, un dels elements importants amb el fracàs del SEU, darrere el SUC. El SUC de que munta organismes, i amb aquests organismes és la primera vegada amb el qual a l'Assemblea del Paranim del 1957 surt una frase, que és la reconciliació nacional per una solidaritat catalana. Reconciliació nacional per una solidaritat catalana. És a dir, ja surt l'especificitat del SUC, però a la reconciliació. No han passat massa anys de l'abandonament de la lluita armada i... Aquí és quan diu que és de forma oportunista, jo crec que és de forma oportuna, em sembla més just, doncs, i això. D'on neix això? Això neix de l'Assemblea del Paranimf, aquí hi ha persones que hi eren. I l'Assemblea del Paranimf saben quin és el lema, que s'hauria d'estudiar molt més, perquè l'altre dia, quan van fer aquell reportatge dels germans Creix, doncs això, bastava molt bé el reportatge, vull dir, no pot fer tot un reportatge de televisió, no? Però s'ha de dir que a l'Assemblea del Paranimf es feia, s'imagina això avui? Es feia sota una bandera espanyola i amb un lema, viva l'ejército. Això vol dir la impotència de l'oposició. 1957, el Paranimf, l'acte dels estudiants, aleshores gairebé tots en camisa i corbata, amb una bandera espanyola, bueno, tots amb camisa i corbata, amb una bandera espanyola i el lema, una pancarta que posava, viva l'ejército. Això és l'acte de l'Assemblea del Paranimf. És a dir, vol dir que encara no ha arribat d'una forma majoritària el marxisme al món universitari. I arribarà aviat, però encara l'any 57 no hi és. Al SUC li costa molt penetrar en aquest món. Penetrar en aquest món li costa molt. Perquè el SUC en aquests anys és encara fonamentalment molt, molt obrer, molt popular, molt de defensa, molt d'immediatesa de les coses elementals. No ha arribat a tothom aquesta influència que durant 20 o 30 anys tindrà d'hegemonia cultural el marxisme a les universitats catalanes. Diguem que una d'aquestes conseqüències d'aquest avançament del marxisme és el 1961, el Front Obrer de Catalunya. El Front Obrer de Catalunya, que sempre té molt, també en aquesta sala sé que hi ha persones que van estar relacionats, doncs que té més força que no va tenir el Felipe España, encara que els Felipes a Espanya, Felipe, Front de Liberación Popular, els Felipes a Espanya van ocupar càrrecs polítics perquè són espanyols i el Front Obrer de Catalunya els que van ocupar càrrecs va ser ja amb democràcia i a més a nivell d'autonomia catalana. No a nivell d'estructura de l'Estat com ha sigut Espanya. I després, com que això s'han adonat els que han tingut aquest poder, ara parlo de gent del PSOE, doncs sempre els van tenir en un segon nivell. Diguem, a partir d'aquí ja apareix com una mena d'actuació molt diferent, encara és molt fort el pes de l'Església, encara és molt fort el pes de l'Església, i diguem, és un socialisme, és cristià, és socialista, és revolucionari, però encara no és comunista. Això a partir del 62 o el 63 començarà a aparèixer més marxista i sobretot aparèixer amb un element molt important. Amb tots els fenòmens, aquí també podríem parlar de persones, algunes no en podem parlar perquè no tenen capacitat de defensar-se, no? Amb un cert enlluernament amb els processos d'emancipació nacional de moltes colònies i l'atracció absolutament d'Argèlia. Fins i tot és l'últim moment que es planteja de fer guerrilles al Montseny, d'aquest sector mig catòlic, mig marxista, tal com ho senten, de fer guerrilles entre ells al Montseny. Clar, tot això, en fi, el seu model ideològic i polític era Argèlia per la lluita en contra del colonialisme francès. Ja, ens hem de situar amb això, no? Bé, tot això s'ha de dir que canvia molt dins del catalanisme un fet que és molt important, difícil de parlar-ne, pels errors que comès, jo crec, greus, en referència a aquesta actuació, una persona que vol ser, ho dic amb dolor,
que vol ser la persona que dirigeix el país, i amb molt dolor, però alhora va fer l'error, que és el cas dels fets del Palau al voltant del Jordi Pujol. En Jordi Pujol, que ha sigut un element importantíssim i el reflex d'aquestes noves generacions, ens costa ara jutjar-lo sense el pes del present polític del moment que vivim, no? I de les circumstàncies que ha fet ell amb la seva declaració d'autoinculpació d'un delicte administratiu, no? D'un fet administratiu. El cert és que és l'aparició d'una situació política de classes mitges i de sectors de classes una mica més elevades, catòlics, del món molt lligats a l'Església, molt lligats al catalanisme, i que volen presentar el catalanisme com un objecte que no solament és patrimoni del passat o del món obrerista, no? I tenen aquestes actituds. Que consti que el cas de tots els fets del Palau, tot això venia precedit d'un altre acte religiós, que és l'insult d'una persona que, en fi, la historiografia està dient, així s'ha fet l'article i ha passat a la història, no? Que la Vanguardia estava segrestada per el Galinsoga, i aquest energumen, doncs, amb un acte religiós va insultar tots els catalans. És la resposta sobre això, és la resposta. L'iniciativa és espanyola, és franquista, la resposta, però l'iniciativa és dels altres. El mateix passa amb la resposta després dels fets del Palau i l'operació Porcioles, que també els hauríem d'estudiar molt més. El que no pot ser és que no estudiem la biografia d'una persona i només agafem una època determinada d'aquesta persona, no? Perquè llavors, si no, no situaríem un partit, que no hi puc entrar molt. Això, el que ho ha estudiat molt bé és Josep Lluís Martín Berboix, que l'actitud de molts lligaires, l'actitud que van tenir molta gent de la Lliga, molta gent de la Lliga. És a dir, la resposta a la iniciativa política que té el franquisme, que és l'operació Porcioles, que és les 3Cs, algú se'n riurà perquè dirà, home, doncs no ho sabia que havia passat tantes vegades això, doncs ha passat un munt de vegades anteriorment, no? Un és el Castell de Montjuïc, el retorn a la ciutat de Barcelona, l'han retornat dues o tres vegades i encara, ara em sembla que sí que és totalment nostre, ara em sembla que és l'última vegada, no? Però és l'operació, les 3Cs, el Castell de Montjuïc, el Codi Civil Català i la Carta Municipal. De qui ve l'operació del Pujol? De qui ve l'operació, diguem, de totes les persones que estan amb els fets del Palau? D'una resposta davant d'aquesta actuació, no? S'ha de dir que aquest fracàs de l'operació Porcioles explica moltes coses, no? El Porcioles era l'home que representava la Lliga col·laboracionista, però no tots els lligaires van ser col·laboracionistes. Tema que s'hauria estudiat molt més, és a dir, identificar-los. Hi va haver una primera aproximació que va fer l'Ignasi Riera, perdonin que jo dono moltes coses per enteses, però que va ser els franquistes catalans. Això s'hauria estudiat de veritat, perquè els franquistes catalans, que jo sàpiga, no solament venien a Barcelona i l'àrea industrial de Sabadell i Terrassa, però llavors sí que som un país petit, el país és molt ampli i molt gran, eh? A tot Catalunya s'ha d'estudiar els franquistes catalans. Això és un treball no periodístic, un treball d'història. No s'ha fet. No s'ha fet en profunditat. I veure l'evolució i per què i com evoluciona aquesta gent, no? Hi ha aquesta d'això, no? S'ha de dir que els fets del Palau van produir un fenomen extraordinari. Molts anys després, doncs, no solament la campanya de la PEN, Jordi Pujol i totes aquestes coses que tots ja ho veiem, més del que es pensen, això, eh? Més del que es pensen si surten de la dinàmica només de veure Catalunya per Barcelona. Per això és un error massa, afortunadament ja no passa en la nostra història, això, eh? El lloc més impensat, que no passava res, encara no havia arribat a la televisió, de cop i volta ves un nom allà i dius, què és aquest? Qui ho ha pintat això a la nit? Una criatura que ho veiem, eh? Ho veiem allà, què ha passat aquí? I així ens sona la primera vegada el nom del Jordi Pujol. No sé, no passava res, eh? És un món que, en fi, era un món rural i de cop i volta era allà. Això és molt important perquè va desvetllar tots uns moviments extraordinaris i tots uns esperits adormits i va fer aparèixer un catalanisme vital. Un catalanisme vital, un catalanisme que hi era i que era popular, era intuïtiu, poc polititzat, però era molt, molt sentimental. En fi, aquí podríem explicar moltes experiències molt diverses, no? Que van des del món de la sardana, van des del món del... Aquí no puc dir del Barça, he dit del futbol, del Barça. Amb la gent popular, normal i corrent, aquesta era una forma de manifestar-se. Poques n'hi havia més.
Això seria bo que ho tinguéssim en compte. Recordin que, clar, tot això com que no s'ha estudiat no ho sabem, no? Recordin que la primera lliga que guanya, ho dic aquest testimoni, però l'altra vegada no fa gaire, ho vaig explicar a Cambridge, en fi, amb aquella trobada que van fer per explicar la situació que viu ara a Catalunya, i m'han dit, què estàs explicant? I ho vaig haver de tornar a explicar. La lliga que guanya el Barça l'any 1974, qui es va manifestar per l'èxit de la lliga, saben què vam cantar? Rosa d'Abril, la Moreneta. No sabíem cantar res més. Si no sabíem els segadors. La lliga del 74, eh? Perquè la policia voltava per allà, i segons que això, vam tenir por, o algú més prudent va començar a cantar Rosa d'Abril i tots anar a cantar la Moreneta l'any 74, a la Rambla, davant del Palau Moja. Marc Moja, sí. Allí els que érem allà, aficionats al futbol, nanos joves, allí cridant allò, i la policia no sabia què fer. Si cantaven la Moreneta, ara que en fi, es miraven, ho van veure, diuen, escolta, què criden, què fan? I cantàvem això, i anar cantant dos, tres, quatre vegades. Si no sabíem res més, sortia la cosa popular. La cosa molt, molt, com deia, molt intuïtiva, molt d'això, no? Aquí hi ha un altre fenomen, que si el deixés tampoc s'entendria gaire, del catalanisme, i que va fer una feina que els devem moltíssim, moltíssim. La gent vivint molts anys, a vegades les coses són difícils d'entendre l'evolució de les persones, no? Que són els 16 jutges, la nova cançó. Això va ser importantíssim, molt important. De l'estudi d'història que no hem fet. Hem estudiat els cantants, hem estudiat els 16 jutges, però no hem fet l'estudi d'història, què significa la nova cançó. Què significa que l'any 1970... 68, estic parlant en referència a la meva vida, ho he viscut en primera persona, nosaltres amb els meus pares havíem emigrat cap aquí. 68 a Sabadell, el Raimon cantés 11 vegades la nit. 11 vegades, l'única peça que li van deixar. 11 vegades la nit. La nit, que és llarga, és la nostra nit, 11 vegades, fins que la gent va dir, va, au, cap a casa. Home, això té una dimensió política extraordinària. L'única que li vam dir això, i tothom va dir allí, bueno, clar, quan tens 17 o 18 anys, en fi, la tercera vegada dius, coi, ja ens agraden els Beatles, no? Però tothom allà, a la faràndula de Sabadell. Això té una... Tenia, i molta gent d'origen castellà, d'immigració de Sabadell, els que jugaven amb mi l'equip de futbol, no? Aquests fenòmens... No? Així, no? Diguem això, no? També s'ha de dir que a poc està apareixent un altre fenomen nou, no? En tots aquests anys del catalanisme, i és que hi ha un triomf d'una societat urbana pro-europea que té Europa com patró i model. Hi ha hagut el turisme, hi ha hagut la massificació del turisme, no? Ja, doncs vaig acabant, diguem tot això, no? Ara ja entrem al període final que volia, en fi, aportar-hi, és més conegut, vull dir, del 62 al 73 és un període de col·laboració amb els partits polítics, és un període amb el qual a partir del 62 neix tota una... Bueno, es veu per edicions 62, es veu per la nova cançó, es veu per edicts, es veu per tot un munt de coses extraordinàries. S'ha de dir que hi ha un període interludi de bona situació econòmica del franquisme entre el 67 i el 71 que incrementa la repressió, els cops als estats d'excepció, alhora bé una recuperació, diguem, de l'oposició catalanista, ja realment ja es comença a parlar de la catalanitat i del catalanisme, hi ha hagut l'aparició, com hem dit abans, del Sant, tot això entra en molts nivells molt, molt amplis, hi ha hagut el Congrés de Cultura Catalana, hi ha hagut col·legis professionals que això s'hi han posat, hi ha hagut una evolució de les publicacions, hi ha formes de mecenatge, etcètera, etcètera, no? I aleshores, a partir d'aquí, comencen a aparèixer ràdios que comencen a fer coses en català, premis literaris, és a dir, el franquisme a Catalunya mana, però ja no dirigeix. No dirigeix res. I aleshores les noves generacions doncs, coincidim amb aquesta característica. No? Pensem que, malgrat tot, ja, llavors és quan hi ha Òmnium Cultural, hi ha Rosa Sensat, hi ha la campanya Volem Bisbes Catalans, que a l'escola és cada vegada un element més ampli. No? Podríem dir dues coses més i acabo. Podríem dir, un és el Cercle d'Economia, fixin-s'hi bé que el dirigeix, el Ferrer Salat i l'Ernest Lluch, un com president i l'altre, amb un secretari general, amb una situació una mica, diguem, de gent que ve del Vicenç Vives i que s'adapta a la situació, etcètera, etcètera, no? Però el cert és que
en fi, està apareixent uns nous sectors socials. I un element que és molt important, i és que a partir de totes aquestes circumstàncies, d'aquesta situació social, política, estudiantil, obrera, la dona, com he dit abans, molt important, pensin que hi ha la píldora existeix, la llibertat, certs moviments, la societat del desenvolupisme, hi ha una cosa que és molt important. I aleshores és quan aquí apareix un fenomen fonamental. Aquest fenomen fonamental és l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea de Catalunya és un impuls amb el qual hi participaran a partir del 1969, és fruit de primer d'un estat d'excepció, després d'una taula de rodona, després d'una coordinadora, però es fundarà el 7 de novembre de 1971, però és un impuls fonamental del SUC, amb el qual s'hi van afegint Unió Democràtica de Catalunya, amb més retard, s'hi haurà afegit el Moviment Socialista de Catalunya, el que temps després serà, anirà molt un sector important cap al PSC, quan es fundi, hi haurà Esquerra Republicana de Catalunya, importantíssim, Comissions Obreres. Comissions Obreres aquí és un altre sector, amb un sector amb el qual tot això va acompanyat de cinefòrums, de mils d'activitats. Et faltaven, com ara, que ens falten hores al dia de viure aquest moment extraordinari, doncs ens faltaven hores al dia de tot el que havia de viure. Era una contínua pluja d'estímuls per sortir d'aquella habitació fosca que era el franquisme. Bueno, l'Assemblea de Catalunya doncs, ja marca uns paràmetres. S'ha de dir que l'Assemblea de Catalunya no és un moviment ni molt menys nacionalista, encara que sí, deia que reivindicava amb el quart punt el dret a l'autodeterminació d'acord amb els altres pobles d'Espanya, era el punt que deia l'Assemblea de Catalunya, però el que sí que s'ha de dir de que podríem dir que al final del franquisme, la catalanitat com perfil polític i sociològic ja ha recuperat el pes majoritari del país. S'ha superat el franquisme i el catalanisme aleshores ha de començar a fer política. I a partir d'aquí estem en una trajectòria que després ja seria tota una altra història. Moltes gràcies.